En els dies lliures que tenim per a Nadal, m'agrada estar amb la família, en casa, amb els meus amics de tota la vida i disfrutar dels ratos que no tenim durant l'any lliures, compartir amb la família. M'ajunten els amics, que quedem per les vespraes, en la família, mengem moltes castanyes torrades, que ens agraden molt, i poca cosa més. S'ajunten per a dinar, per a sopar i aprofitar per a passar ratos familiars que durant l'any, per viatges i per el futbol, no tenim. Són dies lliures, però no pots desconnectar del tot de la competició perquè en seguida tornes a la rutina de molts partits seguits, molts entrenaments. Llavors, una miqueta sí que has de cuidar-te, has de seguir un poc una alimentació, una dieta i també entrenar algun dia per a mantindre. Tinc un gimnàs a casa i intento fer també un poc de bici, cuidar-me una miqueta per a quan tornem als entrenaments no notar la falta de ritme ni haver parat molts dies.